La igualtat ha estat la tònica present en el Vic-Riudoms. La diferència de punts i de llocs a la classificació no s'han vist reflectides en el camp, ja que les riudomenques han plantat cara contra un rival de la zona alta de la Primera Nacional. Les osonenques només van necessitar un gol per emportar-se els 3 punts. Al minut 36 de la primera part, una bona jugada trenada per les locals va acabar amb Núria Sala enviant la pilota al fons de la porteria defensada per Brígida Llevat, que tornava a la porteria després de no jugar la jornada anterior contra el Levante Les Planes. Després del gol, les del Baix Camp van reaccionar i van agafar protagonisme en el tram final del primer temps. A la represa, les de Raül Lucha van continuar buscant el gol de l'empat, que les permetés sumar en un camp difícil. Una pilota al pal i un gol dubtós anul·lat van impedir que el Riudoms marxés en premi de Vic. Ha estat una primera part prou anivellada. Sí que és veritat que el Vic doncs, ha dominat una mica més el joc, la pilota, la possessió, i amb una jugada ben entrenada doncs, ens han fet l'1-0. A partir d'aquí, els últims minuts de la primera part, 7, 8, 10 minuts, crec que també l'equip ha agafat, el Riudoms ha agafat una mica més de pes. Al final ens quedem amb aquell mal sabor de boca d'un pal, un gol anul·lat, que bueno, no podem fer res ja, però una mica dubtós. I només, a seguir, a treballar i a continuar la setmana següent. Amb aquesta derrota, el Riudoms es manté en l'11è lloc de la classificació, això sí, empatades a punts amb el Girona Futbol Club, que marca la zona de descens. Aquesta setmana el Riudoms rebrà la visita de l'Europa, sisenes de la Primera Nacional.